Benvingudes i benvinguts a la presentació del llibre Indignas hijas de nuestra patria. Però abans de presentar-vos a les autores i el llibre, volia fer una xicoteta introducció sobre l'Associació de Memòria Històrica de Pego, Maria Dolors Lloret, que són poquets, és una associació xicoteta. Vam néixer perquè Fernando Seguí va tenir la idea d'aportar un monument, un recordatori als deportats de Pego a Mauthausen. Són 5, el teniu ahí a l'entrada, i tots els anys intentem fer un homenatge més o menys digne als caiguts per la República, als deportats, als exiliats, a les dones, que ara parlaran elles molt de les dones. I doncs això, vull dir, som una societat xicoteta amb pocs recursos i molta voluntat, algunes idees, i si qualsevol de vosaltres vol més informació d'esta xicoteta societat que hem muntat, que preguntes que portem la samarreta o els que anem als homenatges al cementeri, que vos coneixem tots. Vull donar les gràcies, primer un recordatori a Fernando Seguí, que ara ja no està en l'associació però que va aportar el monument, a Maria Dolors Lloret, entusiasta de l'associació, només va saber que funcionava, a Toni Rivera, que també ens va facilitar molt les coses, perquè justament així on estem, vull donar les gràcies a l'espai veïnal, justament així on estem, un pegolí aficionat com jo, estic encantat de que puguem fer aquestes coses. I això és gràcies a Toni Rivera, però a molta més gent. Aconseguir un espai com este, en el que no només físicament hi ha un saló, unes aules, uns llocs, un pati per a fer música, etc., sinó que les bolilleres i Pego Viu, l'Associació de Memòria Històrica i no sé, el que vulgueu, està així, autoorganitzat per gent voluntària, amb ganes de fer coses. És una cosa difícil d'exportar i molt única de Pego. Per tant, volíem des de l'associació donar les gràcies i el suport a l'espai veïnal, per això hem insistit en fer aquest acte així, i també una miqueta recordar que des que existim, casualitats de la vida, a Pego s'ha recuperat una miqueta tot el tema de la memòria democràtica i s'ha treballat des del monument als caiguts. Tenim una figuera, tenim una branca de la figuera de Miguel Hernández i moltes més coses que intentem fer. Avui dia sí que és veritat, també gràcies a l'Ajuntament de Pego ja viatja a soles en el tema de la memòria històrica, està molt bé, però també volem recordar-li a l'Ajuntament de Pego que complir la llei de memòria democràtica, històrica, digueu-li com vulgueu, estaria bé. La creu, això que fa anys que hauria d'existir i encara presideix tot a Pego. I també, per tancar i no fer-ho massa llarg, el monument provisional que hem posat, que vam posar el diumenge que commemoràvem els caiguts per la República, el posem a Aquilino Barrachina. Pensem que és indigne fer-li homenatges en una rotonda enmig dels cotxes, pensem que es mereix un lloc millor, i en nom i representació de tots els que van ser afusellats i represaliats després de la Guerra Civil de Pego i de les Valls de Pego. Doncs això. I
crec que no val la pena fer-ho més llarg, perquè no hem vingut a parlar de vosaltres, sinó que hem vingut a parlar de, no sé si dir represaliades o com dir-ho, però bé, parlaré una miqueta. Maria Palau i Marta García, autores del llibre que ens ha portat així, són periodistes i investigadores sobre memòria democràtica amb perspectiva de gènere. Important, això. Autores del llibre que ens porta Indignas hijas de su patria, crónicas del Patronato de Protección a la Mujer en el País Valencià, publicat per la institució Fons el Magnani. Juntes han publicat en mitjans com El País, La Vanguardia, El Diario, El Salto, Público, Picara Magazine, no sé si ho he dit bé, en els quaderns de la memòria i justícia d'Acció Ciutadana contra la impunitat del franquisme, plataforma de suport a la querella argentina País Valencià. Bé, parlar de la memòria, que és el que solen fer, és important. Fer-ho sobre la memòria i sobre les dones explica moltes coses. Jo arribé a aquest llibre per casualitat. L'única pega que li trobo és que no està en valencià. Ho havia de dir si no ho dic redente. És una traducció, però no l'ha aconseguit. Ho hem intentat. Si algú per així té una editorial en valencià... Si me la pagueu jo. Vale, que paguen Magnani. Pues, entre tots posem una miqueta, un crowdfunding i ho fem. Bé, doncs això. L'única pega que li trobo és... I la meva introducció, si xerre massa en talleu ja ho he dit, és sobretot que el llibre, a part del pròleg d'Ester López Barceló, que també es mereix una lectura interessant, és breu, però tinc ahí marcats cosetes que no llegiré. El primer franquisme, o sigui, on naix el patronato és una volta que guanyen la guerra. I l'estat en formació, que és el franquisme, té com a pretensió un model únic de persona, de pensament, de creences, d'accions, de tot. I per això té tota una sèrie d'organismes, organitzacions, etc., que munta i posa en marxa, com les conegudes de tots, de la falange, la militarització total de la societat, el Frente de Juventudes, els que sou de la meva edat o més majors heu sentit parlar de la OGE, el Frente de Juventudes i totes aquestes coses, la secció femenina, aquella senyora, Pilar Primo de Rivera, que va viure tota la vida com si fos la viuda de José Antonio, però era la germana. Pues que sapigueu que podeu. I nosaltres aquestes xerrades, aquestes presentacions, sempre les comencem de la mateixa manera, que és amb una pregunta molt fàcil, que és qui d'ací farà un any i mig o 2 anys sabia que era això del Patronato de Protección a la Mujer. No sé si algú alçaria la mà. Cap mà? En ple, no em pego. I si vos canviem la pregunta, si vos preguntem si coneixíeu que durant la dictadura van existir convents, reformatoris, inclús algunes persones, moltes, parlaven de col·legis on tancaven a les xiquetes rebels, a les xiquetes que es portaven malament, quantes alçaríeu la mà? Només una per ahí, 2, 3, 4, per allí... Canvia molt la resposta. I això és exactament el que ens va passar a nosaltres. Nosaltres sabíem que existien convents, reformatoris, per a xiquetes rebels, però no sabíem que darrere de tots aquests convents on podien portar a la xiqueta del poble que s'havia quedat embarassada, per exemple, ara parlarem d'uns exemples, hi havia una estructura molt més gran que tenia un abast estatal, que tenia la seva reproducció també en altres països i que s'anomenava Patronato de Protección a la Mujer.
I, clar, quan ens vam assabentar ens vam quedar completament sorpreses de pensar en les nostres iaies, de pensar en les nostres ties, però, i així és on ve el punt clau per a que nosaltres comencem a investigar el Patronato de Protección a la Mujer, de pensar en les nostres mares. Ha parlat Josep del primer franquisme, que és quan se crea aquesta institució, en 1941, però va estar activa fins 1985. Ma mare va néixer en el 65, per exemple, tenia 20 anys quan se va tancar, podria haver estat tancada allà. I podria haver estat tancada allà per comportaments, per actituds, per decidir en llibertat sobre el seu cos, d'una forma en la que Marta i jo ho hem fet durant tota la nostra adolescència, sense pensar que si fèiem això podien tancar-nos. Aquests van ser els dos punts claus per a decidir començar a investigar sobre el patronato, pensar en les nostres mares, en el que es podria haver passat, també en les nostres iaies, però pensar que milers i milers de dones, per fer exactament el que fem nosaltres avui en dia, sí, en una dictadura, però no només en una dictadura, van ser tancades. Tancades contra la seva voluntat, tancades sense cap tipus de xurí, perquè no hi havia un xurí, i per tant tancades sense cap tipus de condemna o de sentència. Això què significava? Que aquestes xiquetes podien estar tancades 4 mesos o podien estar tancades 4 anys o més. No el fiquem, perquè no el coneixíem, però que ara coneguem, que és Josefa Vives Mateo. I Txelo recorda, encara recorda quin va ser el nom, que no sabem molt bé com va poder decidir ella. Ella va demanar, per favor, podeu ficar, quan li va demanar no, o quan es va assabentar de que anaven a ficar un nom que no era el seu, no sabem molt bé per què, però li van deixar ficar aquest nom. Ella ho fica en l'esperança de trobar el seu fill si passava qualsevol cosa, perquè efectivament va passar. Txelo no havia signat els papers d'adopció, però quan Txelo va despertar de l'anestèsia postpart, una monja li va dir: has tingut un xiquet, el xiquet està bé, però oblida't, perquè no vas a tornar a veure-lo en la vida. Ni es va preocupar en dir-li que havia mort. Ella porta des d'aquest moment buscant el seu fill, en cas que siga un fill, perquè també podria ser una filla, és el que va dir la monja. Porta des d'aleshores buscant-lo, s'ha inscrit en tots els webs possibles, en totes les pàgines, s'ha fet les proves d'ADN, etc. I encara a dia d'avui, tants i tants anys després, no l'ha trobat. O en peligro de caer. I així és on ve un punt molt important. No bastava només en cometre aquest pecat, en transgredir aquest model de dona. La simple sospita de que una xiqueta podia transgredir-ho, ho fera o no ho fera, tenia igual. La simple sospita, la simple acusació, era motiu suficient per a tancar a una d'aquestes xiquetes. Ja ho he dit, 4 mesos, 4 anys o inclús més. I abans de passar-li el micro a Marta, sempre ens agrada ressaltar una cosa, que el patronato potser és la més desconeguda o una de les institucions més desconegudes del franquisme, i no només del franquisme, però no va ser l'única. Al final el patronato ha format part de tota una xarxa d'institucions on poden estar les presons, en aquest patronato de redenció de penes per el treball, on poden estar els psiquiàtrics, on pot estar la secció femenina, l'auxilio social, que es van encarregar de controlar absolutament qualsevol espai, per xicotet que fora, de la vida de les dones. I entre aquestes institucions també tenim una, que a mi m'agrada sempre recordar-la, perquè crec que és encara més desconeguda que el patronato i que s'està parlant molt poquet i hem de començar a parlar d'ella, que és, escolta les paraules, la obra de redención para mujeres caídas. I que eren unes presons que hi havia unes 8 o 10 en tot l'estat espanyol, no hi havia més, per a, de nou, segons el paper, tancar a dones, ja no estem parlant de xiquetes, a dones que exercien la prostitució. Però que de la mateixa forma que el patronato
van acabar tancant a qualsevol dona que no estava cometent un delicte segons la legislació de l'època, però que estava cometent un pecat. Teníem una a Santa Maria del Puig. Aleshores sempre ens agrada també recordar-ho, perquè ara, afortunadament, comencem a parlar del patronato. Cada vegada són més els espais on es parla del patronato, cada vegada són més les investigadores que estem parlant del patronato, les supervivents, perquè moltes estan vives. Si va acabar el 1985, hi ha moltes dones que poden contar en primera persona la seva història, però se'ns estan oblidant moltes coses, moltes probablement perquè no les coneixerem encara. Però una d'elles és aquesta obra de redenció de Mujeres Caídas, que també va ser un organisme que va trencar les vides de moltíssimes dones. Crec que Maria ho ha explicat molt bé, però hem de tindre en compte que el Patronato de Protección a la Mujer investigava tots els aspectes de la vida de les xiquetes. Entre altres factors, per exemple, si freqüentava llocs públics, si li agradava eixir a passear, com es divertia, quines relacions personals tenia, els mitjans econòmics de la seva família. Al final, qualsevol aspecte era un aspecte que podia estar vigilat i qualsevol transgressió a aquest model únic de dona que el franquisme va imposar podia ser motiu d'internament en algun dels reformatoris que tenia el Patronato de Protecció a la Mujer, que després parlarem d'ells. Bé, nosaltres hem portat alguns exemples per a que pugueu observar quina era la tipologia i quins eren els motius d'internament per a aquestes xiquetes. Tots aquests exemples els hem tret principalment de dos puestos. El primer és les memòries que feia la institució, eren unes memòries sobre la moralitat pública que en teoria eren anuals. Cada any l'organisme redactava la seva memòria de moralitat pública. La realitat és que entre totes les investigadores que estudiem el patronato, que ens coneixem totes perquè tampoc som tantes, o sigui que ens coneixem totes, entre totes hem aconseguit tindre al nostre abast, jo crec que són 11 o 12, no són més. Estem parlant de més de 40 anys d'institució, per tant. Una de les preguntes que més ens fan amb el patronato és si sabem quants centres hi havia o quantes dones van estar tancades. Clar, la resposta és que no, primer perquè hi ha moltíssima documentació que ens falta, partint de les memòries que ens falten més de la meitat. I per altra banda perquè segons vos anem comptant vereu que primer les memòries mai són realment fidels al que estava passant ni tenen totes les dades exactes, i segon perquè no hem d'oblidar que són documents que estan escrits en el franquisme i que són documents escrits per homes i amb una visió totalment patriarcal del que estava passant, per tant és un poc difícil. L'altre puesto al qual vam anar per a tindre informació del patronato va ser als arxius històrics. Aleshores després parlarem també. I els exemples que vos deia tenim a l'any 1942, en la memòria de la institució, hi ha 10 expedients del Col·legi d'Oblatas de Alaquàs de València. I alguns dels motius d'internament que donen, i sempre dic el primer perquè vaig a dir-ho i segur que totes acaben tancades només amb perquè és no li agrada treballar o és poc aficionada al treball. Jo no sé si alguna d'ací és lliure d'estar tancada al patronato, però jo ja m'hice ja estic dins. Altres exemples que donen és que s'escapa de sa casa, que es dedica a la mendicitat o que no vol viure amb son pare perquè s'embriaga i li maltracta. Clar, en la mentalitat de l'època s'entén que la culpable és ella i la que ha d'estar recluïda en un centre del patronato és ella, és aquesta doble moral del franquisme. En este primer any parlen de que la majoria d'elles són orfes i que tenen entre 16 i 23 anys. Així sempre ens agrada també de tindre'ns, perquè és una altra pregunta que sempre ens fan, que és el patronato tenia algun tipus de component de classe? I sí que és veritat que els primers anys hi ha un component de classe molt fort, sobretot perquè al final la guerra el que ha portat és fam, misèria i destrucció. Hi ha moltes xiquetes que no tenen família, hi ha moltes
xiquetes que no tenen manera de sobreviure, moltes d'elles acaben abocades a exercir la prostitució per a poder mantenir. Per tant, sí que és veritat que els primers anys hi ha un component de classe molt fort, però conforme van passant els anys, aquest component de classe es dilueix una miqueta i el patronat acaba sent una institució totalment transversal que podia afectar a totes les xiquetes. De fet, ara mateixa, moltes de les supervivents que han parlat amb nosaltres són de famílies B, de famílies de la burgesia, fins i tot. Per tant, per si després algú ho volia preguntar, ja han contestat. Els motius que donen són moltíssims, són molt diversos. I ja, abans de tornar-li a passar el micro a Maria, primer dir que la foto que tenim així, que no hem parlat d'ella, és de l'Arxiu Històric Provincial de Sevilla, i són unes xiquetes tancades al patronat ahir a Sevilla. I sempre ens agrada portar-la darrere per a que pugueu veure de quin tipus de xiqueta estem parlant. Les teniu ahir i també reivindicar la seva presència a les nostres xerrades, perquè sempre les portem darrere. I així com hem parlat dels motius d'internament, també ens agrada detindre'ns en quins eren els motius per eixir, perquè quan una xiqueta entrava al patronat els seus pares perdien la pàtria potestat, moltes vegades. Per tant, donava igual que els pares volgueren que la xiqueta eixira del reformatori, perquè al final totes aquelles que eren internades passaven a ser filles de l'Estat, del patronato i en última instància de l'ordre religiosa. De fet, al llibre tenim diverses cartes de pares que demanen l'eixida de les seues xiquetes. Jo crec que la més impactant és una d'un pare que diu que ha sigut una parella que s'ha ficat molt nerviós i que ha denunciat a la seva xiqueta, però què van a pensar els veïns si s'enteren que la seva filla està trencada al reformatori. Clar, al final, l'última decisió era de les monges. Per tant, per eixir, principalment hi havia una manera que era molt fàcil, era casar-se, perquè així continuaves amb aquest model d'esposa i dona catòlica i espanyola exemplar. L'altra no era una manera d'eixir, era una manera de quedar-se, i és que moltes d'aquestes xiquetes acabaven sent monges i acabaven tota la seva vida tancades en els convents amb les monges, perquè era la seva manera de viure. Aleshores jo crec que ho deixa així, continua Maria. I sempre ens agrada dir també que una altra manera d'eixir, però era d'eixir de qualsevol lloc, era el suïcidi, perquè en el patronat es van donar molts casos de suïcidis. El problema és que no els tenim comptabilitzats i probablement mai arribarem a tindre'ls, perquè algunes internes recorden estar en un reformatori i viure algun suïcidi o intent de suïcidi d'alguna companya, però en la majoria dels casos les monges ho amagaven com a intent de fuga. També eren molt comunes les autolesions, però Consuelo García del Cid, que la mencionava Josep, ella parla de que la majoria dels intents de suïcidis venien així, en un intent de tallar-se les venes. I ella conta que quan va ser conscient d'on estava tancada, va decidir que la seva autolesió no podrien tapar-la, perquè si tu te talles així es pot amagar en la manga de la bata que portaven. Aleshores ella va decidir colpejar-se els pòmuls en l'espit del bany i al dia següent tenia la cara tan negra i tan inflada que era molt difícil d'amagar aquesta autolesió. Aquesta autolesió com a forma de protesta, com a forma de resistència, perquè no sé si vos heu donat compte, però sempre diguem supervivents, no diguem víctimes. És veritat que són víctimes en la mesura en què han sigut víctimes d'una vulneració de drets humans. Això està clar, però és que dins de tota aquesta repressió, d'una repressió exercida contra xiquetes, també hi havia espai per a la resistència. I ens agrada sempre recordar també això, que moltes no es van deixar doblegar i que, de fet, a dia d'avui, les que nosaltres ens hem trobat
no les coneixíem abans de que entraren al patronato, no? Però pensem, per lo que ens conten, que són més rebels ara que abans d'entrar. Conscients de qui les va escriure i des de quina òptica les va escriure, poden aportar-nos algun tipus d'informació. I aquestes memòries ens permeten conèixer que a 1952 en tot l'estat espanyol es va tancar a 41.335 xiquetes i adolescents en 12 mesos. No tenim la xifra total perquè no seria correcte anar sumant. A banda que no tenim la xifra de tots els anys, tampoc seria correcte sumar-les i ja està, perquè potser una xiqueta que estava en el 52 també estava en el 51, aleshores si sumem com dos realment és una només. Però només aquesta dada ja ens deixa fer-nos una idea, no?, del que va significar. I també del que va significar per a que el patronato durara més de 40 anys, perquè si comencem a rascar, ens sent noms que ens sonen a tots. Si comencem a rascar, ens adonem de fins a quin punt moltes persones que en el seu moment van treballar per al patronato, en el càrrec que fora, hi ha per exemple el cas d'una, si no recorde mal, era una assistenta o una matrona, no recordo exactament la professió, no? Però que ara té una clínica molt prestigiosa d'estètica, o sigui, d'operacions estètiques. I així va rascant i va rascant, no? I el nostre exemple preferit, que sempre ens agrada contar-ho, és que el patronato depenia del Ministeri de Justícia, no ho hem dit. Però depenia del Ministeri de Justícia fins que en la dècada dels 80 es comença a fer el traspàs de funcions a les comunitats autònomes. En el cas del País Valencià es fa en el 83 i en el cas de Galícia també es fa en el 83. I anem a jugar un poquet. No sé si voleu dir-nos, no, qui penseu que va signar aquest traspàs de funcions del Ministeri de Justícia a la Xunta de Galícia. Sempre Praga, no va ser Praga. Alguna altra idea? Bueno, us ho dic jo. Va ser Mariano Rajoy Brey. Ni M. ni res. Ho fica ben claret. Mariano Rajoy Brey va signar el traspàs de funcions del Ministeri de Justícia en matèria de protecció a les dones a la Xunta de Galícia. Sabia el que estava signant? Bueno, no li he preguntat. Però una ho hauria de saber i dos, la seva firma està ahí. I la seva complicitat, igual que la de tantes altres persones de les institucions públiques, però també de la societat civil, de l'Església, ja ho hem dit, també va estar ahí. I també ha estat fins fa molt poquet, o continua estant, no?, per a que no puguem parlar del patronato i de què va significar el patronato. I pensem que sempre la part dels internaments és la que més impacta, perquè pensar que una xiqueta que no ha fet res parlant, no ha fet res penal o punible, ja impacta molt, però és que hem de pensar, i no parlem tant d'això quan parlem del patronato, que el control sobre la vida d'aquestes xiquetes no es limitava a tancar-les contra la seva voluntat durant un temps indeterminat. És que aquest control existia tant abans de l'internament com després. Després els testimonis parlen de que en molts casos una monja o un funcionari o funcionària del patronato anava a casa d'aquestes xiquetes, si aquestes xiquetes havien aconseguit tornar a sa casa, per vigilar-les i assegurar-se de que ja estaven reeducades, ja eren bones dones. Però parlem també de que el patronato podia ser la primera parada o la parada intermitja d'una roda interminable d'institucionalització en eixos psiquiàtrics, en eixes presons, etc. O no. També pregunten si existe malicia para evitar el embarazo. Pregunten per casos de, i així sempre obrim cometes, no, homosexualismo. També es preocupen sobre la honestidad fundamental de la mujer i les diferències entre abans i després del matrimoni o en el camp o en la ciutat. Eixa immoralitat o eixa bona moralitat, aquests bons costums,
sempre estan centrats en elles, en nosaltres. Mai pregunten per la immoralitat dels homes. Sempre és la immoralitat femenina. I això es veu molt clar, no va existir un patronato de protecció a l'home. Van existir altres mecanismes i altres ferramentes de control i de repressió contra els homes, evidentment, però mai per qüestions morals, mai per pecats. I en les respostes a aquest qüestionari, per exemple, la Junta Provincial d'Alacant parla de que observa, diuen, bastante libertad en las relaciones entre los jóvenes de diferente sexo. Això diuen, sobretot en les Pasqües. Per què? Perquè els joves aprofiten les vacances de Pasqües per anar-se'n al camp a menjar la mona. I mentre se mengen la mona cometen moltes immoralitats. Això està així, literalment. I diuen que en aquest anar-se al camp a menjar la mona és molt perillós, aquesta és la terminologia, la peligrosidad de un vehículo como la bicicleta. Efectivament, nosaltres estàvem en l'arxiu i vam dir, això què és? I l'arxivera ens mirava com dient, d'estes dos de què se riuen? Pues de la bicicleta. Després ja ho vam entendre que per a una parella de joves que no té un vehicle o no té una altra possibilitat o no té una casa, la bicicleta es permet allunyar-se al camp. D'ahí la perillositat d'un vehicle com la bicicleta. Parlen també, per exemple, dels balls, de que són un espai on es produeixen incontables pecats i ofensives contra Dios nuestro Señor. Això està literalment en un document. Perquè atenten enteramente contra la pàtria. També imaginar com dos persones ballant poden atentar enterament contra la pàtria, siga la pàtria que siga, ja ens pareix un poquet, no sé. Però també en aquests balls, en Alacant, diuen la Junta Provincial que en aquests balls s'han obert la majoria dels expedients d'aquesta Junta i que molts d'ells són de xiquetes d'entre 8 o 10 anys. Això no significa que aquestes xiquetes ja foren tancades en 8 o 10 anys, perquè per a aquestes xiquetes ja havia una altra institució que s'anomenava Tribunal Tutelar de Menores, però sí que aquestes xiquetes, tancades o no en aquest Tribunal Tutelar de Menores, ja eren vigilades des dels 8 anys. O sigui, imagineu-vos, no? Qualsevol comportament que facis, siga portar la falda molt curta o passejar pel carrer de la mà un xic, o el que siga, o ser lesbiana, o que pensen que ho eres, o sigues o no, té igual. Ja serà motiu de reclusió perquè ja està sent vigilada. Parlen també en els balls de que molts d'ells es ficava en la porta un cartell en un dibuix d'un home, una dona i un dimoni que simulava el pecat. També en les platges, en els rius, en les piscines, les dones havien de banyar en un tratge que cobrira gran part del cos i a l'eixir de l'aigua s'havien de tapar encara més. I per a prendre el sol hi havia que diferenciar dos espais, un per a homes i un altre per a dones. Si no es respectava perquè no hi havia espai per a fer aquesta separació, parlaven de que hi havia que fer torns, primer unes i després uns altres. I inclús tenim exemples, contem un exemple al llibre de que una dona que no complís aquests requisits, el càstig és rapar-li el moño per no tapar-se lo suficient o per no prendre el sol a l'hora que li toca o en el puesto que li toca. I així tenim molts i molts exemples, no? Tornant als internaments, parlem de reformatoris, de centres en general, però ens agrada destacar que van existir dos tipus de centres molt particulars que per a nosaltres són un exemple de com el patronato no només controlava aquestes dones, redimia, segons deien, reeducava a aquestes xiquetes, sinó que ja que estava, les utilitzava o les situava en funció de la seva utilitat. De la seva utilitat ja fora en hogares taller o en maternitats. Hogares taller que de hogar tenían bien poco, evidentment. O les xiquetes eren obligades a realitzar treballs forçats sense cobrar un cèntim o cobrant una misèria que evidentment no es donava per a res i que en molts casos les monges deien que les guardaven elles. Així tenim una foto d'un taller també de Sevilla perquè
Bueno, l'arxiu de Sevilla està molt bé en comparacions en altres, en comparació, per exemple, en els del País Valencià, on no tenim un fons del patronato, està tot per ahí barrejat. I la majoria dels tallers eren com aquest, eren tallers de punto bordado confección, tallers de... Bueno, ja Consuelo García ha dit precisament, tenim la teoria de que és probable que en algun moment bordara un mant per a la xeperudeta. No tenim forma de confirmar això, no? Perquè no ho sabem, però ella ens conta el tipus de trajes i d'indumentària religiosa que bordaven i és molt probable que així fora. Testimonis de dones també, recollits la majoria per Consuelo García del Cid, perquè ella és supervivent del patronat, també és investigadora, clar, que aquestes xiquetes rebien pressions des del minut 1 en el que ingressaven en un d'aquests reformatoris embarassades. Pressions per a signar els papers d'adopció i cedir els seus fills en adopció d'una manera voluntària o en aparença de voluntària. I moltes signaven, sí, eren xiquetes completament a soles, en la majoria de casos denunciades per les seues famílies, inclús violades per les seues famílies, pel seu pare, pel seu tio, pel seu qui siga. I signaven, sí, perquè creien que no podrien ser bones mares. S'ho creien, o es veien tan soles que sí, que signaven els papers. Però en altres casos aconseguien aguantar i no signaven. En aquests casos era molt probable que en el moment del part, en el que, com us podeu imaginar, no hi havia cap tipus de garantia sanitària, entrarà una monja de nou en els papers de l'adopció per a que signara aquesta xiqueta i li dirà frases com: si te diste el gusto, ahora aguanta el disgusto, no te quejabas tanto cuando lo tenías encima, o quieres un espejo para ver cómo pare una perra. No vull deixar d'insistir en que eren xiquetes, adolescents, i rebien tota aquesta classe de pressions. Bé, jo crec que amb tot el que hem contat fins ara ja vos podeu fer una visió, no?, del que era el patronato, però al nostre llibre sí que volíem, òbviament, reivindicar les supervivents de la institució i ficar paraules a la seva història, però una altra cosa que volíem fer i que per a nosaltres era molt important era assenyalar els espais i també assenyalar els botxins. Una part molt important del temps que vam dedicar en la nostra investigació va ser intentar averiguar quins centres hi havia al País Valencià i on estaven ubicats. De fet, al final del llibre, si ho teniu, podeu veure, hi ha uns mapes amb imatges de tots els centres. Efectivament, allà estan. I per a nosaltres era molt important perquè volíem reivindicar la importància de dotar d'un significat als espais de les nostres ciutats. De fet, una de les coses que ens passa ara és que moltes vegades quan anem a presentacions, sobretot a presentacions en pobles on estaven ubicats aquests centres, molta gent ens para i ens diu: és que jo ara cada vegada que passe per davant d'aquest edifici és que me'n recorde de vosaltres, perquè sé que va passar allà dins i cada vegada que passe és que no puc no pensar que hi havia xiquetes tancades. Per tant, per a nosaltres això era molt important, no?, com dotar de significat i tornar i reivindicar els espais de les nostres ciutats. A més, era molt important també perquè, sí que ho hem de dir, totes les ordes religioses femenines que van regentar aquests espais, aquests reformatoris, són ordes religioses que encara a dia d'avui són molt reconegudes a nivell social, són molt premiades i també són molt subvencionades per l'Estat, per les comunitats autònomes i per els ajuntaments. Vull dir que encara tenen una presència en la nostra societat. I així fica que en els meus apunts fica que encara no han demanat perdó. Això, després, si voleu, en el torn de preguntes podem explicar-lo una miqueta més detallat i contar-vos com ha sigut el procés, però sí que és veritat que la CONFER, que és la Confederació de Religiosos i Religioses, tenia
agendat per a la setmana que ve, per al dimarts, si no recordo malament, un acte de reconeixement i perdó a les supervivents del Patronato de Protección a la Mujer que anava a ser en Madrid, però bueno, no sé si s'heu enterat de que s'ha mort el papa i l'acte ha sigut aplaçat per a juny. També és veritat que anem encara un poc escèptiques amb aquest acte perquè no sabem realment què van a dir les monges, què van a dir les religioses i què va suposar realment aquest perdó a nivell efectiu, si després va haver un procés d'investigació, un procés de reconeixement o un procés del que siga, no ho sabem encara, però bueno, la intenció i la voluntat està ahí, per tant ens agrada contar-ho per no dir que no han demanat perdó i deixar-ho allí. En el seu moment. I per últim, l'última maternitat que tenim, que realment no era una maternitat, era un hospital maternal, que era la Cigüenya. De fet, en la foto aquesta no es veu molt bé, però, perquè ho tapa un arbre, sí, però en un cantonet encara es veu una estàtua d'una cigüenya que està ahí en un bebè. I així, com dic, les xiquetes no es quedaven tancades, sinó que anaven en el moment del part. Moltes d'elles ens conten que les registraven en un nom fals, i és que de fet, en la passada legislatura, així s'ubicava la Conselleria de Qualitat Democràtica. No hi ha una placa que recorde ja no només a les dones del patronato, sinó a totes les dones, estigueren o no relacionades en el patronato, que se'ls va furtar allí a les seues criatures i també la seva maternitat i la seva possibilitat de ser mares. I aquells xiquets que els van furtar la seva identitat. No hi ha, i de moment tampoc hi haurà, perquè ara ahí està el senyor Gampàmpols, o sigui que tampoc tindrem una placa. Bueno, hem parlat d'espais, hem parlat de les ordres religioses, però portem tota aquella estona parlant de que les dones estan vives i que moltes d'elles ens han contat la seva història. Quan fem aquestes presentacions sempre ens agrada contar-vos també a vosaltres les seues històries, per aportar-les així, per a fer com si estigueren així en nosaltres i perquè si hi ha unes verdaderes protagonistes de tota aquesta història i de tot aquest treball, són elles. Jo us contaré la història de Txelo Alfonso Femenia. Txelo Alfonso va néixer a una família burgesa, ho comentava abans Marta, 1960, a Dénia. Ella diu que son pare era un prenda i sa mare vivia molt afectada pel tipus de relació que tenia amb son pare. Aleshores, Txelo, des de ben xicoteta, se'n va anar a viure la seva tia. Quan tenia 13 anys, la seva tia es va trencar un braç i la va tancar en les oblates per mal comportament. No li va donar més motius. Txelo diu que això va ser l'estiu, va estar 3 setmanes, i diu que va ser l'estiu més llarg de tota la seva vida. Quan va així, conta que només buscava algú que li fera cas, que li donara estima, i buscant aquesta estima es va quedar embarassada. Us podeu imaginar com es va ficar la seva tia quan es va assabentar que Txelo estava embarassada. Van vindre per ella 2 homes del Tribunal Tutelar de Menores perquè efectivament Txelo tenia menys de 16 anys i segons la llei no podia estar en el patronato, però ja havia estat. La van clavar a la força perquè ella no volia tornar, però la van clavar a la força en un cotxe i la van traslladar a les Oblates, però aquesta vegada de València. Quan ja portava 3 mesos d'embaràs, la tancaren en el Santo Celo, en aquesta casa del pecado mortal, i ens conta que des del primer moment en el que ella xafà el Santo Celo va començar a rebre pressions un dia i un altre per signar els papers d'adopció. Ella no volia. Vivia allí en el Santo Celo, vivia en 6 o 7 xiquetes, en l'espai en el que ella estava. Diu que totes embarassades, totes filles de guàrdies civils, de famílies conegudes, de València, de la Contornà o d'altres ciutats més allunyades, perquè també era molt possible que les traslladaren d'altres províncies. Diu que no tenia molta relació entre elles perquè tenia totalment prohibit parlar, establir vincles, que veia la tele i que moltes es passaven el dia plorant. Que la culpa era de la seva tia, era de son pare, era del patronato, era de las oblatas, era de las adoratrices, era de l'Estat,
era del franquisme, però no només del franquisme, era del patriarcat, etc. Tot aquest procés va ser per a entendre que la culpable no era ella, perquè és molt habitual que molts supervivents del patronato, encara a dia d'avui, senten culpa, senten vergonya o senten por per lo que els va passar. I encara que Txelo no sent culpa ja, ni tampoc vergonya, sí sent por. I quan parlem amb ella, encara ens diu que continua pensant moltes vegades que algun dia tocaran a la porta i seran aquells dos homes del Tribunal Tutelar de Menores o serà alguna altra persona que vea per ella per a tornar a tancar-la en el Patronato de Protección a la Mujer. Bé, i ja per acabar anem a contar una última història, és la història de Pilar Rassi Crespo. A Pilar la vam conèixer quan ja havíem acabat de fer el llibre. El llibre encara no s'havia publicat, però ja estava entregat i ja anàvem fent algunes presentacions parlant del patronato. I sí que és veritat que nosaltres pensem que la importància de les investigacions sobre el patronato i de tot el que fem respecte a aquest organisme, no només nosaltres, sinó també la resta d'investigadores i de persones que es dediquen a divulgar sobre el patronato, és trobar a més supervivents. Ho deia Maria, perquè per una banda moltes d'elles estan vives i per una altra perquè moltes d'elles no han parlat mai del que van passar per aquesta culpa, aquesta por i aquesta vergonya, no? Per tant, jo crec que és molt important que aquestes investigacions, aquestes xerrades tinguin com a objectiu que les dones que van passar per la institució, que encara a dia d'avui no han parlat, tinguin la força per a fer-ho. Pilar va néixer a l'any 1951 en una família que havia estat represaliada pel franquisme. Ella recorda la seva adolescència marcada per moltes baralles amb sa mare i moltes baralles per fer-se una adolescent. Ella sempre ens diu que aplegava tard al treball perquè es quedava a casa llegint llibres i que aplegava tard a casa perquè es quedava amb els seus companys de treball veient pel·lícules en el cine. Això és el que feia Pilar. Per tant, la seva mare, com que no acabava d'entendre que la seva filla desafiara les normes que ella estava imposant-li. Va plegar al patronato per mediació d'una prima que vivia a Madrid, que es va arrogar el poder de corregir a Pilar, ella sempre diu, en els seus destarifos, de salvar a la ovella descarriada de la família que era Pilar. Pilar pensa que sa mare va acceptar perquè li dirien el que vos ha passat a vosaltres, li dirien que era un reformatori al que portaven a les xiquetes que no es portaven bé, a les xiquetes rebels, i que allí l'anaven a corregir i que l'anaven a fer una dona com tocava. Un matí un policia va aparèixer en el treball de Pilar i se la van dur esposada al convent Madre Sacramento de las Adoratrices, el mateix en el que va estar Txelo de la façana amb la Verge. Pilar fa quasi 50 anys que va estar tancada i fa només unes setmanes no va aconseguir el seu expedient complet, però va aconseguir cercar documentació sobre el seu internament perquè les monges que es deien que havia hagut una inundació, que havia hagut un incendi, que no tenien els arxius, de sobte, amb aquest acte de perdó que estan muntant, de sobte han començat a aparèixer molts documents i molta documentació que a dia d'avui, que fins a aquest dia no teníem. Aquesta carta sobre Pilar, quan expliquen coses de Pilar, hi ha frases i motius per als seus tancaments com que se junta con melonudos de la nueva ola. Ese es el motiu que donen per a que Pilar estigui tancada. És molt divertit quan ho escoltem, però sí que és veritat que per a ella ha sigut un punt d'inflexió molt important. No sé si diria d'inflexió, però sí, també li fan a Pilar, però ha sigut un punt molt important en la seva història per a conèixer realment el que li va passar. Ella fins a aquest moment no sabia per què havia estat tancada ni quin era el motiu que tenia per a que la policia un dia apareguera en el seu treball. La van portar al Madre Sacramento, on va estar tancada 4 dies, i ella utilitza paraules com sòrdida i oscura per descriure com era la vida dins d'aquest convent. Parla de que les dutxes eren d'aigua molt freda,
que desdejunaves quan portaves 2 o 3 hores desperta perquè havies de fer molt de treball, que òbviament cultura, a ella que li agradava tant anar al cine i llegir, això zero, era només resar i les labores. Parla també de que compartir una habitació per a moltes i que el menjar era monstruós, una sopa d'aigua, all, pimentó i alguns trossets de pa. Als 4 dies va ser traslladada al centre d'observació i classificació i una altra vegada el mateix. Conta que vivien assinades en habitacions compartides, situades en la part trasera del convent i que tot era molt tètric, molt lleig i molt precari. No podies tindre res personal. I encara a dia d'avui Pilar recorda el després i la xuleria i la posició que utilitzaven les monges amb elles. La història de Pilar té una particularitat, que és que durant aquests 4 mesos que va durar el seu internament, ella va poder continuar anant a treballar tots els dies. El que passa és que eren les monges qui s'embolsaven la totalitat del seu sou. Clar, nosaltres quan Pilar ens ho va contar ens vam quedar sorpreses i li preguntàvem però Pilar, tu com vas permetre anar a treballar i que no te pagaren? I clar, ella ens deia, és que heu de pensar que en la mentalitat d'una xiqueta que està tancada en un reformatori, només el poder anar pel carrer, els poquets metres que separaven l'avinguda del port d'on estava la seva oficina, per a ella era com si li haguera tocat la loteria. I així com esta característica és un poc peculiar, la seva eixida també va ser d'una manera inusual. En aquest moment, el que era el seu noviet i que després va ser el seu marit i el pare del seu fill, va informar a l'advocat valencià Alberto García Esteve, que suposo que molts d'ací coneixereu perquè és molt reconegut per la seva defensa de les persones represaliades pel franquisme, va informar a aquest advocat. I aquest advocat va escriure una carta a les monges dient que ell sabia que la llei que regia el patronato era molt antigua, perquè el patronato només va tindre una única reforma legal que va ser a l'any 1952, i que sabia que utilitzaven aquesta llei per enganyar als pares i que perderen la pàtria potestat de les seues filles. Aquesta carta va significar la llibertat de Pilar i va aconseguir així. Durant un temps sí que és veritat que va estar visitant a les seues companyes, però molt ràpid va deixar de fer-ho, encara que sempre va mantindre aquesta idea d'ajudar a dones que hagueren viscut per situacions complicades. De fet, ella ens conta que aquesta situació va ser fonamental per a que ella decidira estudiar psicologia i després fer-se psicoanalista. I per acabar amb un poc de bon sabor de boca, dir-vos que hem tingut la sort de que vos hem contat que el Centre d'Observació i Classificació de l'Avinguda del Port ara mateix és un hotel. Nosaltres hem tingut la sort de que hem aconseguit fer-nos amiga de la directora de l'hotel i ens ha deixat, jo crec que hi ha 2 o 3 vegades o més, anar al reformatori i entrar, encara que avui dia és un hotel, entrar i poder passejar per ahí. Nosaltres sempre recordem la primera vegada que vam entrar en Pilar perquè va ser, la veritat, molt emotiva, perquè ella va ser capaç de... Crec que per a ella va ser com que donar credibilitat a la seva història, no? Que nosaltres poguérem veure el reformatori per dins, l'hotel, encara que ha sofrit modificacions, segurament. Per a ella va ser una manera de demostrar que la seva història era real. De fet, anaven pel hotel i ens deia, mira, este és el sol, el terra que netejàvem, esta barana és per la que pujàvem, i anava senyalant-nos totes les coses que no havien canviat. També us hem deixat una foto de la terrassa, perquè, clar, ella sempre parlava de la terrassa perquè era l'únic lloc de prendre l'aire que tenien dins del reformatori. I per acabar us hem deixat una imatge de Pilar en la terrassa, també ens agrada portar-la per a que la reconegueu i que vegeu perquè per a ella va ser un moment molt important. I abans de passar al torn de preguntes, l'última reflexió que volem fer és que pregunteu en la vostra casa, perquè segur que no coneixeu el patronato, però si pregunteu alguna història del patronato o d'alguna dona del poble que ha acabat en un reformatori o una amiga, algú segur que alguna de la vostra família o de les dones que conegueu segur que vos conta alguna cosa. I si alguna vegada
voleu contar-nos alguna cosa o necessiteu alguna cosa de nosaltres, estarem molt disposades i teniu els nostres contactes, o sigui que podeu contactar-nos quan vulgueu. I moltes gràcies per escoltar-vos i si teniu alguna pregunta, doncs ara és el moment. Estem parlant de menors d'edat i menors d'edat era menors de 25 anys, val? Però en un cognom, en una coletilla o com digueu, les dones durant el franquisme eren menors d'edat tota la vida. O sigui, ma mare no podia firmar, no sé, davant del notari sense el marit, o anar al banc, etcètera, sense autorització del marit, o viatjar a l'estranger. Doncs jo, moltíssimes gràcies per visibilitzar tot aquest tema i nosaltres des de l'associació sempre pensem que la memòria és futur. Jo treballo en el sector social des de fa més de 20 anys en un poble de l'Horta Sud i tots aquests recursos es conec i estan encara. Vull dir-te, sí que és cert que en un moment determinat han sigut més residuals, però han tingut sempre subvencions públiques. I ara pensem que tenim un govern PP i Vox on en la Conselleria de Serveis Socials no han derogat absolutament res, però els donen molt de protagonisme al tercer sector i el tercer sector, les subvencions que s'emporten són totes aquestes associacions religioses que continuen agafant, vull dir que són recursos per a dones vulnerables, per a dones que no tenen absolutament res, que nosaltres potser en un poble com este ho entenem menys, però al voltant de la ciutat de València n'hi ha molt de drama, n'hi ha moltíssim drama. Aleshores, i ara, aprofitant el tema de la barrancada més encara, vull dir-te, els tentacles de l'Església Catòlica són infinits. N'hi ha moltes escoles concertades privades que agafen a les dones més vulnerables, que porten els xiquets al llit i ara després de la barrancada estan en tots aquests recursos volent-se coordinar amb mi. Per exemple, i això és el que anem a tindre a partir d'ara, a poquet sense donar-nos compte. Els recursos públics seran aquests, perquè jo ja ho estic veient. Jo ja no tinc cap recurs, a veure, centres d'acollida, laics, són estos. L'únic que ens donem compte que ho tenim així i una manera que han tingut de blanquejar tota aquesta situació és ara que demanen perdó per a què? Per a continuar fent el mateix, per a rebre subvencions de l'Estat i continuar fent absolutament el que han fet fins ara. Bueno, la primera part totalment d'acord amb tu, és una part que ens queda a nosaltres, a les periodistes, a les investigadores, per clavar mai, ens queda molt per saber, no? Sempre ens quedem en la pensada del patronato, la pervivència del patronato i encara ens queda molt. Hi ha un article al diario.es d'un periodista català que va rastrejar un poc les subvencions que han rebut les adoratrices. És una barbaritat de diners. Clar, i eren de l'Estat, o sigui, ja no se va clavar en autonomies, etc., perquè ja no li donava la vida, però és una barbaritat. I clar, no sabem, sí que és veritat que la persona encarregada del perdó és una persona religiosa que no pertany a cap congregació relacionada amb el patronato i que jo sí que diré que és una persona que jo he estat treballant en ella de molt prop, no? I me transmet molta confiança. Me puc equivocar, però clar, és el que deia Marta quan ho ha contat, quin va ser aquest text de perdó que no llegirà aquesta persona, llegiran unes altres persones. Quin serà?
lo siento mucho, me he equivocado, no volverá a pasar. Claro, no ho sabem i òbviament tenim por de quin és aquest text. Però també som conscients de que és un pas. Ells poden tindre els seus motius. Podem estar o no d'acord. I aquest acte de perdó pot eixir molt bé o pot eixir molt malament. Però fins ara mai ningú havia demanat sincer o no. Òbviament, si no és sincer, reaccionarem. Clar que sí, o si es un perdó a todas aquellas que se hayan sentido ofendidas. No, sentido no, es que son vulneracions de drets humans sistemàtiques durant 40 anys. I algunes, si tenim en compte, per exemple, els casos de bebès furtats, el crim no s'ha acabat perquè el fill continua desaparegut. Però volem de moment considerar-lo com un pas a tot el treball de les supervivents, de les investigadores, a tota la lluita. Estar preparades per saber com és aquest acte de perdó, però sí considerar-lo com un primer pas que no significa al final, perquè l'Estat també ha de demanar perdó, perquè això depenia del Ministeri de Justícia, depenia de les autoritats autonòmiques, i ens queda per fer una comissió d'investigació independent i oficial, i ens queda també per fer una apertura general d'arxius de totes les institucions religioses. O sigui que podem entendre com un pas endavant dels molts que encara ens queden per fer. Jo no soc investigador, no he provat a ser investigador, són los interessos, però vaig fer algun curs i he intentat entrar en arxius i la qüestió, a banda d'allò de los secretos oficiales d'Espanya, que és la llei de Franco, i per tant ningú sabrà mai qui va crear el cop d'estat del 81, que no té res que veure, però és significatiu. M'agradaria un poquet que aprofundir un miquiu a més, un poc més allà, perquè ja està molt tard, sobre el tema dels arxius, perquè estic meravellat que algú pugui arribar a determinats llocs. Sí, a veure, nosaltres sempre diem que el nostre treball en arxius va ser un treball manual i va ser un treball un poc rudimentari. Nosaltres vam aconseguir la beca Josep Torrent quan encara estàvem a quart de carrera. Bueno, jo crec que jo sí, però tu encara no havies entregat el treball fin de grau quan ens van donar la beca. Per tant, a més nosaltres havíem estudiat periodisme, per tant tampoc teníem ni idea de com funcionaven els arxius. Dic que va ser un treball manual perquè ho ha dit Maria una miqueta per damunt. Així al País Valencià, Gobierno Civil de València, per alguna raó que desconeguem, està a Madrid, està a l'Arxiu General de l'Administració, per tant, per motius de la beca i per disponibilitat no van poder anar. Sí que Melanie Báñez, que és historiadora, ens va passar alguns documents que ja tenia de l'AGA, però no van poder anar, per tant no sé allà com estarà, però sí que vam anar a l'Arxiu Històric Provincial de Castelló i a l'Arxiu Històric Provincial d'Alacant. En cap dels dos casos, quan nosaltres vam anar, tenien uns fons documentals sobre el patronato, el qual dificulta molt el treball, perquè per exemple a Sevilla sí que tenen un fons documental, per tant tu vas allí i dius ui, el fons del patronato, t'ho trauen tot i ja està. Així no, així van tindre que anar caixa per caixa de Gobierno Civil, passant fulles moltíssimes fins que apareixia algo sobre el patronato. Jo no sé quantes denúncies per no complir el descanso dominical vam llegir aquestes setmanes, perquè tot eren coses aleatòries de Gobierno Civil que gens tenien a veure amb el patronato. Per tant, va ser això, molt rudimentari i molt manual. Per contar alguna anècdota divertida respecte als arxius, jo crec que ni ells sabien realment el que ens estaven deixant consultar, perquè quan ja vam acabar el llibre havíem de demanar els permisos per a poder reproduir els arxius al llibre.
i quan vam enviar els arxius que volíem reproduir i els documents signats, estaven un dia dinant i Maria va rebre una telefonada de l'arxiver d'Alacant que li deia que de Castelló, que li deia que d'on havia tret aquests documents i per què els tenia, perquè no complien lo dels 20 anys de la protecció de dades. No, era perquè no estaven tatxats els noms i això no complia la protecció de dades, però 20 anys ja fa xarxa. Ah, sí, és veritat. Clar, Maria li va dir, tenim estos documents així perquè ens els has enviat tu per correu quan te van demanar estos arxius escanejats per a tindre'ls en bona qualitat. El senyor se va agobiar, òbviament, perquè això, i ens va demanar que tatxarem els noms i en el llibre estan tatxats els noms perquè els vam fer Maria i jo no sé si en el Photoshop o en el Paint o en què va fer, però vam estar dies tatxant noms dels documents per a poder utilitzar-lo. Per tant, això jo crec que ni ells sabien realment tots els arxius que ens van donar. I no sé si vols dir alguna cosa. La presentació ho deia Maria, però una xiqueta podia plegar al patronato per una batuda pel carrer, perquè era denunciada per el seu familiar, per un veí, per un mestre, per un metge, per un cura, per una monja. Al final és el que tu contaves i que ho has explicat molt bé. Si vols algun dia te podem explicar bé. Sí. Al final tota la societat estava d'acord en això i en denunciar a qui no ho complia en canviar de... No és que estiguera d'acord. Ho feia. No teníem més remei que passar per ell. Que és diferent. Sí. Crec que ell volia dir alguna cosa, no sé si... No, que parlant del que diu Carles, que per a qualsevol cosa, que no recorde quantes coses, el certificat del retorn i el certificat de la Guàrdia Civil, que justificava que... Sí, no, jo tengo que demanar-ne. Va matricular-te de no sé què, per a viatjar no sé on... Si les dona el permís del marit o del pare. Moltes gràcies a tots per l'atenció, ho han fet llarguet, perquè inclús no se queden moltes coses. Una cosa que no dic, el llibre és de molt bon llegir, ja no vos avorrirà, a mi no em va avorrir, encara que no estigui en valencià, a mi és el que més m'ha costat. I alguna volta fes que anar al diccionari però bé, moltes gràcies a vosaltres. Traductor de Google. Això sí, ara està la intel·ligència. Moltes gràcies per vindre, per l'atenció mostrada. Moltes gràcies a elles per tot el que volen explicar i el que hi ha, i una última cosa, que hi ha. Que tinguin molt d'èxit en el llibre per a que continuen investigant, perquè hi ha moltíssimes coses, com no me'n recordo que allà, al final del túnel hi ha coses, i les hem de trobar. Moltes gràcies.